Bueno, comencem en la primera. Diries que després de 2017 el marc independentista segons el qual només cal desconnectar mentalment de l'Estat s'ha superat? Al cap i a la fi sempre és interessant recordar que Estat català estava al pacte de Sant Sebastià. Sí, perquè a més, diria que sí. Altra cosa és que jo crec que el moviment independentista està encara metabolitzant l'experiència històrica de l'octubre del 17. No només de l'octubre del 17, sinó del conjunt de l'obertura del que va estar el procés, sobretot aquella idea de que en 18 mesos era possible la desconnexió, fins i tot una idea que tenia diverses vertents, tenia una vertent, si voleu, que s'agafava i s'emmirallava en el model de transició, paradoxalment el model de transició política espanyola, quan deien de la ley a la ley, no? És a dir, que pressuposaven que era possible passar jurídicament de pertànyer a un estat a crear-ne un de nou, que era una cosa bastant sorprenent que ho poguessin creure, fins a les opcions, diguem, més radicals, no? de la idea de desconnexió. Clar, es va verificar que la idea de desconnexió, tal com s'ha plantejat, no era possible. Però és que això no és que ho digui jo, és que això, per exemple, l'últim llibre del Principi de Realitat del Jordi Muñoz ho diu claríssimament. O sigui, diu que això va fracassar com a tal. En la mesura que això va fracassar, altra cosa és com es passa d'això en una situació que és complexa pel conjunt del moviment independentista, que és dir, escolti, és probable que per aconseguir el que ells es plantegen necessitem buscar àmplies aliances a l'Estat, no? Però clar, aquí hi ha una pulsió que sempre ha sigut cara al moviment independentista, o una part important del moviment independentista, que és: si jo m'implico a les transformacions de l'Estat, d'alguna manera estic construint un projecte que és comú, i en la mesura que aquest projecte comú funcioni, pot ser que la pulsió independentista es dilueixi d'alguna manera, no? Jo crec que aquesta és una de les lògiques que més cares al moviment independentista i que més problemes estratègics li ha voltat, perquè jo crec que és molt evident això que tu mencionaves, és a dir, al pacte de Sant Sebastià hi havia des d'Estat Català fins a Alejandro de Rux, que és la gran bèstia negra d'una part del catalanisme. Per tant, i per una expressió més clara d'àmplies aliances és difícil trobar-la. Inicia la Zamora i molta altra gent, no? Però em sembla molt evident que mentre, diguem, els projectes sobiranistes de la resta de l'Estat estan orientant-se molt clarament cap aquí i estan avançant molt clarament per aquest camí, jo crec que el cas del nacionalisme gallec d'esquerres o de la Izquierda Abertzale, però ho he jugat sempre en una altra lliga, però és molt clarament això, i en canvi aquí tenen uns problemes per orientar-se cap aquí, perquè entra en contradicció amb altres lògiques que s'havien dit abans, no? Però jo crec que el moviment independentista està en un procés de metabolització i probablement d'un altre gran problema, que és aquest procés de metabolització està portant una diferenciació estratègica evident dintre del moviment independentista, però alhora hi ha la necessitat de mantenir aquesta manar sagrat que tenen, que és la unitat, que això també està generant unes tensions brutals que està portant a una falta de projecte evident, tant en termes estratègics de moviment com en termes de govern de la Generalitat, que em sembla que és molt evident que aquesta legislatura ningú no sap de què ha anat. Aquesta és la realitat. Ara bé, alhora que això és així, també hi ha una altra realitat que per mi em sembla molt interessant, que és dir, escolta, a nivell d'Espanya, ara mateix és a dir, la configuració política ha portat a un moment en el qual, després de la ruptura del bipartidisme, aquesta ruptura del bipartidisme primer es va fer, diguem, en termes de Podemos, les confluències, i ara és molt clar que també és clarament plurinacional aquesta ruptura del bipartidisme. És a dir, no hi ha possibilitat de governs alternatius a les dretes espanyoles que no passin per l'assumpció de la plurinacionalitat, la qual cosa també obliga, cosa que també és costosa, també obliga diguem, els actors estatals a reorientar-se clarament davant d'aquesta nova realitat, perquè si no aquestes noves majories no es consolidaran. Per tant, és un moment clarament d'interregnes estratègics i polítics, on a vegades sembla que no passi res, però els interregnes en història són molt importants.
O sigui, a vegades el que passa en el moment que sembla que no passi res és molt central per entendre el que passarà després. A principis de 2021 s'esperen eleccions a Catalunya. Quins horitzons? Si la pandèmia... Si la pandèmia... El 14 de febrer, el dia dels enamorats, no és? Sí. Que bonito. Perdona, la pregunta és... La pregunta és quins horitzons s'obrin a la política catalana? Jo crec que el gran interrogant per mi en termes electorals aquestes eleccions bàsicament passa pel Covid. És a dir, jo crec que l'aposta que van fer des dels partits de governs i clarament des de JxCat, perquè era una que era molt evident que Esquerra Republicana i la CUP tampoc no volia, jo crec que això volia JxCat i Ciudadanos, bàsicament, que en les eleccions portar-les com més lluny millor. Jo crec que no tindran cap problema per pactar amb Ciutadans si s'han de passar les eleccions, perquè Ciutadans dirà que sí, encantat, perquè no vol anar a un procés electoral que els pugui fotre una erosió electoral molt bèstia. Jo crec que poden arribar a pagar molt aquesta decisió, però molt. O sigui, se'ls pot fer molt llarg el temps fins a les eleccions, perquè ells prenen aquesta decisió amb una lògica processista. Si després ells diuen no, perquè si no és validar la repressió, però això és un argument fútil. És a dir, perquè al final no hi ha president a Catalunya en aquests moments. És a dir, ja està. I per tant, i també ho han assumit, això. Vull dir que, per tant, per mi era millor en eleccions. Ells van decidir que no, i per tant, la clau electoral es jugarà molt en termes de què passa amb el Covid. És a dir, perquè el Covid, a més té una... això és dur dir-ho així, però hi havia un component, això es deia, a les pestes i a les tals de l'edat mitja, que eren molt democràtiques, sangrantment democràtiques. I què vull dir amb això? Que si la crisi del 2008 és una crisi que impacta en sectors socials molt determinats, majoritaris però molt determinats, aquesta crisi és molt transversal. És molt transversal i està tocant a teixit social molt transversal en aquest sentit i interessos de classe molt diferenciats. Bueno, s'haurà de veure quins efectes pot tenir això en termes electorals. Per tant, és una incògnita. Per o altra, home, les enquestes apunten, si això no és la gran variant, les enquestes apunten que tot seguirà més o menys igual. Sorprenentment, perquè ara mateix no hi ha una oferta estratègica, però també jo crec que hi ha una situació de bloqueig que té a veure amb la repressió, que té a veure amb una sèrie d'elements que fa que es mantinguin les grans esferes electorals. Si això es repetís vol dir que no canviaria res. El que passa és que jo crec que si no canvia res, l'any demà ha de canviar tot. És el que tinc. És a dir, perquè no veig que sigui assumible pels actors polítics hegemònics actualment en termes electorals i cada cop menys en termes socials, els actors hegemònics políticament en termes electorals, crec que és molt poc assumible continuar 4 anys així, per molt que la pulsió del manteniment del poder sigui un gran atractiu. O sigui, no sé si Esquerra Republicana i JxCat poden seguir com han estat fins ara. Llavors, què vull dir amb això? Que s'haurà de moure tothom. Cap a on? No ho sé. I tampoc no dic moure tothom a la configuració del govern. És molt plausible que amb un resultat electoral en l'Esquerra Republicana tregui uns pocs diputats més que JxCat, se'n vagin i repeteixin govern, tot i que no es poden veure, no es poden suportar entre ells, i repeteixin govern, però l'any demà d'això, o sigui, què? Seguiran com aquests últims 3 o 4 anys, sense proposar res, sense... I més si, a més, des de l'Estat comença a haver-hi solucions amb el tema dels presos. Això haurà de portar que tothom es mogui. I a JxCat més, perquè més a JxCat se li acaba de trencar el grup parlamentari a Madrid pel tema de les possibilitats de pactar amb el govern. I si no guanya, ja ni te cuento. Vas escriure un article a l'Ara sobre cultura catalana. Per què creus que és rellevant el debat sobre la cultura catalana ara mateixa? Jo crec que ho és molt. O sigui, jo sempre els últims temps sempre havia pensat que era un tema central, perquè la discussió sobre l'Estat havia deixat molt davant de la discussió sobre la nació. I es donava molt per suposar la nació, quan la nació és una cosa que es construeix en cada nou moment, és a dir, és fàcil aquí citar Renan, la nació és el plebiscit quotidià, tampoc no Renan tampoc no és la meva font d'inspiració, però diguem, llavors a partir que comença el procés es dona molt per suposat l'existència de la nació, que Catalunya és una nació i que majoritàriament i que a més és una nació unívoca, és a dir, quan tothom parla de Catalunya és una nació està pensant el mateix, quan no és així, quan la realitat Catalunya ha patit una transformació, o sigui, en aquest moment que se la dona tan suposada i és tan estàtica, i per tant l'única discussió és com això se li dona un estat, i ja està, i per tant tot el discurs és molt politicista en el fons,
molt èpic, molt simbòlic també, però molt politicista. A més aquí hi ha una absorció de la tradició catalana i una conversió de la tradició catalana en un sentit independentista, que és una reinvenció de la tradició molt potent. Bueno, quan es citen els versos d'Espriu, no? de Seferat, clar, que l'Espriu està parlant d'un model federal i se'ls utilitza per parlar de la independència de Catalunya. És a dir, és una reinvenció de la tradició que tampoc no tinc massa a dir, perquè això es fa constantment en la història dels països, no? Però alhora Catalunya s'ha transformat radicalment. És a dir, Catalunya ha rebut, ara cito de memòria, però el creixement de Catalunya ha passat dels famosos 6 milions als 90 a gairebé 7 milions i pico. És un creixement d'1 milió de persones en 2 dècades, menys de 2 dècades, comparable amb el que es va viure als anys 60 i 70. Als anys 60 i 70 això va portar un debat. El Paco Candel, els altres catalans, va portar tot un debat i una construcció de la idea de Catalunya com a terra d'acollida. Va generar tot un debat sobre què era Catalunya i què era ser català. Ara es produeix un procés que és equiparable, que en extensió territorial és més potent, perquè crec, ara ho dic també de memòria, però crec que només 17 municipis catalans no reben aquesta nova migració. És a dir, per tant, no és només aquella idea d'una àrea metropolitana, sinó que és una extensió molt més gran, amb unes transformacions en termes socials, en termes de tecnologies, en termes absolutament brutals, i no hi ha cap debat sobre això. És molt bèstia, perquè dius... és a dir, perdoni, més enllà de la discussió total, s'haurà de començar a discutir què és aquesta Catalunya del segle XXI. Uns processos de transformació, la relació camp-ciutat absolutament canviada, els fluxos interns entre Catalunya absolutament transformats. És a dir, amb tot això no hi ha un gran debat sobre què és Catalunya, què és la cultura catalana, què és el catalanisme, i llavors dius, cuidado, que al final podria passar... Ara m'ho invento, però que el moviment independentista no fos un pròleg sinó una epifania i epíleg, saps? És a dir, fos una epíleg perquè és el moment de sortida quan tot està canviant per la base. Que alguna cosa això també té, en el sentit d'intentar controlar processos històrics, creant noves eines, però... I per tant, i alhora, l'article el vaig escriure perquè hi ha hagut un debat que va ser molt sorprenent. Es va reeditar uns textos d'uns debats que s'havien produït l'any 67 sobre la cultura catalana i es van reeditar. Els textos estaven bé, però producte de la reedició es va fer un debat amb 4 intel·lectuals, amb 4 o 5 dones intel·lectuals, m'hauria de mirar-ho, però el Centre Cultural Contemporània, que a més va generar molta expectació. I dic, hòstia, aquí faria... És a dir, veient això i també des d'aquesta idea que fa molt temps que no estem parlant d'això, amb la idea... I és que és constant. És a dir, tenim fenòmens absolutament nous. Tenim la Rosalía, tenim la Juana Dolores, tenim tota una sèrie de coses que estan provocant sacsejades que no crec que estiguin sent ben integrades, tampoc crec que ho pretenguin elles, però que estiguin sent ben integrades en els debats sobre què és la cultura catalana, i dius, home, això s'ha de poder afrontar amb debats oberts, plurals, irreverents. Totes aquestes noves realitats que van des de la idea més de la codificació cultural, literària, musical, de tot això, fins a quina és la realitat social, com són les identitats, què és el que s'està construint aquí. Tenim gent molt potent, no sé, que està pensant aquestes coses i que a més molt de, no sé, la UNICE, no? Que està en temes de com ha fet el procés de les identitats. És a dir, dius, tot això s'ha de fer. I llavors, durant la transició, hi ha el que es coneix com el Congrés de Cultura Catalana, que és un congrés, no en el sentit de congrés que a vegades tenim al cap nosaltres, és a dir, el congrés d'una gent es reuneix en una sala i discuteix unes coses, sinó que és un congrés que es fa durant diversos anys, que s'amplia tot el territori, es produeixen debats molt plurals, no? És la idea de congrés com a gran procés d'elaboració, perquè es pretén elaborar precisament quina ha de ser aquesta cultura catalana de la nova realitat post-transició. Doncs jo crec que això s'hauria de poder fer ara. I de fet, jo no m'he tal, però és veritat que en aquells moments, quan l'article hi ha molta gent que es comunica que té molt interès per fer això, i espero que es pugui fer en un moment. Parlem ara del teu primer article, que vas publicar ara a l'Institut Sobiranies. Deies que l'estat de les autonomies ha viscut 3 grans crisis en el que portem del segle XXI. La primera, la que se'n deriva del Pla Ibarretxe, 2003-2009,
la segona la que va generar el procés sobiranista català, 2010-2017, la tercera encara oberta, no? l'Espanya vaciada de 2018-2019, i no obstant això també apuntaves que la quarta onada podria venir des de la Comunitat de Madrid. Sí. Hem arribat ja a aquesta quarta jo crisi crec que sí, no? I crec que és molt evident. Està molt connectat, totes estan molt connectades entre elles, I jo diria, tant el procés, però sobretot l'Espanya vaciada està connectada amb aquesta quarta onada, que és la construcció de l'estat autonòmic amb un centre. Bueno, això té a veure amb com s'ha construït la nació espanyola, com s'ha construït el poder de l'estat espanyol al llarg dels segles. Vull dir, això no és nou. En el llibre de Una de Naciones ja ho explico, és a dir, si ho mira estadísticament, jo crec que entre Castella i Madrid, que deu ser el 16% de la població, no, el 19% de la població espanyola, ho dic de la memòria, tenen més del 50% dels ministeris. Catalunya, que és el 16%, deu tindre, no sé, el 5 o el 6% dels ministeris, no sé, ho dic perquè sempre hi ha aquella figura com famosa del ministre català. El ministre català és una realitat escassa, però a Andalusia passa 3/4 del mateix, vull dir que hi ha una realitat, diguem, que és centre-perifèria, que va més enllà fins i tot de les qüestions nacionals, no? I després hi ha el tema de la Comunitat de Madrid, no? Pròpiament. Quin és el model per generar la Comunitat de Madrid com a drenador de recursos de la resta del territori? I en el llibre és molt curiós perquè en el llibre no em quiero hacer de pitonisso perquè no era un llibre que tingués cap voluntat de pitonisso, era un llibre que es basava més en història que no pas, però ja ho apuntava, no? Que hi havia un problema greu amb la configuració del centre, no? I ho apuntava amb la relació de l'Espanya vaciada i que això podia acabar patant, i efectivament després accelerat pel Covid ha generat tot aquest d'allò, però sí, és molt evident que hi som. I aquí hi ha diverses reaccions, és a dir, d'una forma bastant curiosa, hi ha gent que utilitza la pròpia Comunitat de Madrid per atacar la mateixa idea de distribució territorial del poder, quan dius probablement la Comunitat de Madrid era el que feia més inviable una distribució real territorial del poder, no? Hi ha altres idees que podrien ser optar per un estat federal. Hi ha molts estats federals que la capital no té estat, no? Els Estats Units, Washington, no? Perquè s'ha entès que la capital ja té, diguem, una sobrecapacitat. L'estat al final està radicat territorialment moltes vegades i que per tant no se li pot donar aquest instrument perquè aquest instrument aniria en contra dels altres estats, no? I llavors aquestes idees o no o tal, però jo sincerament crec que hi ha un cúmul de crisis que fan que l'estat autonòmic, més enllà de Madrid, l'estat autonòmic no té ara mateix solució, és a dir, i que per tant anirem, no sé, les vies, i jo apunto diferents vies al llibre, però que això pot anar cap a una situació de bloqueig, que no vol dir que sigui immediat, pot ser en una dècada o dos, però que no té solució perquè el cúmul de crisis és, és que hi ha unes crisis que són de qüestions nacionals i unes crisis que són de temes de sobiranies per un estat que està paralitzat. Tenien que renovar, només el sistema de finançament s'havia de renovar per llei el 2014. Estem al 2020 i encara no hi ha una proposta de finançament autonòmic, i això ja no és Catalunya, això és, per exemple, és País Valencià, és dramàtica la situació en termes de... Vull dir, Catalunya sempre s'ha queixat del finançament autonòmic, però jo quan estava a Madrid ja mirava les dades de València, uala, i pensava, hòstia, si fos el seu papa, els del País Valencià tenen bastants motius per estar molt emprenyats, però no només País Valencià, és que no acabaria, perquè m'estendria molt, hi ha molts temes aquí, però deixem-ho aquí. Has comentat les solucions, les propostes que fas al teu llibre, no? El teu últim llibre, Una de Naciones. Podries dir quines propostes són i com dur-les a la pràctica? Sí, jo faig propostes, al final el llibre té una voluntat, diguem, de comprensió històrica i analítica, a part que és evident que està marcat, però marcat per les meves pròpies inclinacions, i si no tampoc no l'hagués escrit. Llavors hi ha un punt fins i tot que és gairebé tècnic o jurídic, és a dir, escolti, si ho volen jo els faig el mapa. Com es podria fer si vostè fos un rei fortal, si vostè fos tal, com ho podríem fer això? Llavors allà, clar, hi ha diverses vies. La meva aposta és que hem d'anar cap a moments constituents nous i que aquí hi ha d'haver una amplíssima aliança de forces polítiques i socials
Per això també insistia tant en la idea que el catalanisme no pot quedar ensimismat en si mateix, que el catalanisme en aquests moments no tingui capacitat d'establir aliances amb altres moviments sobiranistes i que no tingui capacitat d'estar present en debats que li poden semblar estranys però que no són gens estranys pel seu propi, com l'Espanya vaciada, pot acabar sent la fi del tal. Llavors, per mi l'aposta era aquesta. Després, tècnicament, hi ha diverses, és a dir, hi ha la via de les lleis orgàniques, que en realitat ja he vist que ja l'estan explorant per la modificació de la llei del poder judicial, perquè hi ha bloqueig que hi ha molts bloquejos aquí, el tema del poder judicial, el tema territorial, el tema tal. Clar, les lleis orgàniques necessites una majoria absoluta i canvies la llei i clar, si tu toques lleis orgàniques materialment estàs tocant moltes coses. La LOFCA, la llei orgànica de finançament autonòmic, la llei de referèndums, la llei del Tribunal Constitucional, la llei orgànica del Tribunal Constitucional, hòstia, si no pots canviar coses amb això, si pots anar a una configuració que sigui realment plurinacional, pots canviar moltes coses. La llei, bueno, és que clar, perquè estan tan nerviosos ara, tan nerviosos ara, i hi ha la reacció de certs poders del poder judicial tan brutal en aquests moments, brutal, que es reuneixen, que estan constantment en això, perquè és que es pot modificar amb una llei orgànica, amb una majoria, és a dir, amb una majoria absoluta que hi és al Congrés, es pot modificar el poder judicial i això significa que per primera vegada partits com Esquerra Republicana, o fins i tot la CUP si volgués, però Podemos, des dels Comuns, des d'Esquerra Republicana, la CUP, Bildu o BNG, poden incidir en la conformació del poder judicial. Clar, això, des de la nostra perspectiva, és brutal. Per tant, sí que es poden fer moltes coses tocant lleis orgàniques. La llei orgànica del Tribunal Constitucional, el poder judicial, pot ser una llei orgànica de símbols i plurilingüisme, la llei orgànica de... Es pot fer moltes coses que toquin moltes coses. Vull dir que realment és molt poderós. Ara bé, la modificació de les lleis orgàniques, i ho apunto al llibre, té un hàndicap, que és el hàndicap. Primer has de fer la llei orgànica del Tribunal Constitucional, això segur, perquè si no te les tombarà el Tribunal Constitucional la resta de modificacions. Però el hàndicap és que una altra majoria alternativa te les pot modificar. És a dir, llavors, és el dilema. I llavors, per tant, sí que pots... És veritat que per mi l'important és el pacte polític, és el pacte de Sant Sebastià, que és el que permet després ordenar com ho fas, perquè igual pots tocar una miqueta per aquí, una miqueta per allà, pots fer... L'altra via és la reforma constitucional, que és tal. El problema, la via de la reforma constitucional és que la reforma constitucional, quan és de veritat, no, sempre és de veritat, perquè es va tocar el 135 era de veritat, però diguem, hi ha una sèrie d'articles de la Constitució que es poden modificar, diguem, per una majoria absoluta i ja està, i hi ha uns altres articles que són bastant fonamentals que només són modificables en un procediment molt complex, que necessites votar, anar a eleccions, que torni a haver un altre Parlament, que torni... És un procediment molt complex i a més les majories que necessites ja no són de majories absolutes, necessites majories molt més àmplies en aquest Congrés. És una via que fa molt complicada la reforma constitucional. No vol dir que no es pugui practicar. És veritat que aquí hi ha dos elements. Una que és, per mi, l'article que estableix com es pot modificar la Constitució és un article que es modifica per majoria absoluta. És a dir, és la porta secreta de la Constitució. La Constitució és molt complicada de reformar en certs aspectes, però l'article que estableix la Constitució com es pot reformar, aquest el pots modificar amb menys representació. No és majoria absoluta, però són 3, però amb menys necessitat de majories parlamentàries, que és la porta de darrere del sistema constitucional. Esto es difícil de modificar, pero lo que establece que se puede modificar es más fácil de modificar. Això es podria fer. Jo crec que es parlaria directament de cop d'estat, no ho seria legal, i suposo que es va fer així perquè estava pensat que fos així. I després tens l'altra via, que és encarar processos constituents. No és fàcil, tampoc, perquè a vegades també en política un es vol situar i dir no, aquesta ha de ser... A vegades tot està més relacionat. Si les lleis orgàniques modifiquen unes coses, després modifiques una part constitucional, igual vas a un procés constituent i no t'has donat compte. Jo què sé, un invent. Tu agafes i dius, modifico una llei orgànica, que és la llei de modalidades de referèndum de 1980, no? Per aquesta llei orgànica produeix un referèndum a tot l'Estat que sigui sobre si s'ha de fer una reforma de la Constitució. I el referèndum surt que sí. No ha votat ningú al Parlament encara.
però clar, el referèndum va sortir que sí, i això ho convoca el govern, això no falta ni que convoqui el Congrés, això ho convoca el govern, si tu pots convocar des del govern el referèndum, surt que sí, i després no es fa una reforma constitucional, perquè hi ha un article, no sé on, quan ha sortit una majoria per referèndum que sí, jo crec que llavors vas de facto un procés constituent. O, posem un altre exemple, tu pots fer processos molt complicats, però si la monarquia entra en una crisi de legitimitat tan aguda que la fa inviable i cau la monarquia, que caigui la monarquia vol dir que hi ha un procés constituent? Legalment no. Ara, de facto, ja et juro jo que la Constitució s'ha de fer de nou. Per tant, diguem, els camins són bastant indestriables. Jo crec, més enllà dels camins, jo he intentat apuntar camins, però ja et dic, és dels més reformistes fins al David Fernández, de la presentació del llibre, va arribar a dir que era un llibre de lectura que s'havia de llegir Faes, per això que vaig quedar-li de sorprès, no? Però important, sobretot per mi, són les agendes polítiques, les aliances entre subjectes i quins són els objectius finals. Després, un cop estan clars els objectius finals, com tu arribes a aquests objectius, igual ho pots fer de diverses maneres o amb combinacions directament. Ho has comentat, però anem a incidir en aquest aspecte. Recentment, en un debat organitzat per Sobiranies, has dit que t'interessava el gir sobiranista del valencianisme polític. A més, al llibre fas una història de les tradicions polítiques sovint menystingudes, com el galleguisme, andalusisme o el nacionalisme basc. Sí. Quin paper poden jugar aquestes forces perifèriques en un procés de canvi igualitari i fraternal? Absolutament central. És a dir, per què? Perquè si ens fixem, aquí hi ha, diguem, i a més en el cas de Catalunya. El cas de Catalunya es tendeix a veure una pulsió només entre el sobiranisme català i l'Estat. Sí? I això sempre ha sigut molt car, el catalanisme dels processos de transformació. Primer perquè hi ha altres pulsions, això és evident, clar, podria dir, no, també tenim en compte el País Basc, clar, sí, evident. Hi ha Galícia menys, però és que en els processos de transformació aquí hi ha tres espais que juguen un paper clau, que són País Valencià, Andalusia i Canàries. O sigui, aquests tres espais, i País Valencià dramàticament clau, diria. I això es veu molt clar a la transició política, que explico al llibre, no? És a dir, a la transició política hi ha un moment en el qual la configuració de les primeres autonomies és una configuració que pot semblar que només quedarà circumscrita, o sigui, hi ha com tres grans circumscrites als casos nacionals. Això ja era molt evident que no passaria, però bueno, el moment inicial podria semblar. Llavors tens la possibilitat de que és un procés autonòmic, diguem, molt configurat des de baix, amb molta capacitat, diguem, de força de cada un d'aquests territoris, perquè per la via d'accés a l'autonomia. És a dir, la via d'accés a l'autonomia permetia que unes autonomies poguessin tindre un demos que referendava, o sigui, estatutàriament referendava els estatuts, i altres que no, a part dels sostres competencials, que també eren importants, però hi havia un tema que era clau, és a dir, a Catalunya, a País Basc i a Galícia es votaven els seus estatuts, i els votaven, no es votava el conjunt del poble espanyol, es votava el poble català, el poble gallec i el poble basc. Llavors aquí hi ha una via d'accés, i aquí hi ha Andalusia aconsegueix entrar-hi per una configuració política específica, i País Valencià hi havia d'entrar. Era molt evident, hi havia compromisos polítics. Llavors aquí hi ha un intent d'aturar-ho. S'intenta aturar Galícia, fins i tot i ser una nacionalitat històrica reconeguda, s'intenta que Galícia, l'estatut que generi Galícia, i això ho intenta tant des de l'UCD com des del PSOE, curiosament no és d'Aliança Popular, la qual cosa explica configuracions polítiques posteriors a Galícia, tot i que l'Aliança Popular era absolutament centralista, aquí Fraga va tindre bastant olfacte i va dir, bueno, que s'intenta que l'Estatut gallec totes les competències siguin tutelades des de l'Estat, no? Això finalment és insostenible, primer perquè hi ha mobilitzacions a Galícia i després perquè, clar, perdoni, si les autonomies del 151 són les nacionalitats històriques i Galícia és nacionalitat històrica, vostè no me la pot fotre aquí. S'intenta tallar Galícia, no es pot, i llavors es talla a País Valencià i a Canàries. A País Valencià, a més es talla amb una batalla brutal, identitària i a vegades física, i amb una entrada brutal sobre la construcció de la identitat del País Valencià. Bueno, per al País Valencià la discussió estatutària acaba sent si s'ha d'anomenar País Valencià, s'ha d'anomenar Regne de València, i s'acaba decidint des de Madrid que es dirà Comunitat Valenciana. Fiquen els tres. I fiquen els tres noms. Sí, fiquen els tres noms allà al mig, i veus, clar,
Per tant, però aquests elements, o sigui, si País Valencià, si Canàries s'haguessin incorporat això, estaríem parlant d'un procés autonòmic que s'hauria construït amb molta més potència des de baix, no? I que no hauria generat aquesta polaritat entre Catalunya, Euskadi, Galícia menys, i la resta de comunitats enteses com un model d'Ortega y Gasset, no? Que és Ortega y Gasset, el llibre ho explico, Ortega y Gasset ho explica molt bé, ¿no? El debat republicà, diu, tenemos que deslindar del Estatuto Catalán cualquier concepto que nos pueda tener alguna raíz de soberanía, per tant treure constant d'això, y después tenemos que imponer, yo digo així, imponer las autonomías en el resto de regiones de España, independientemente de si lo volien o no, para poder ahogar el tema catalán en una es el café para todos, no? Ortega, no? La conllevancia i el café para todos. Aquesta és la pulsió que hi ha en la transició en aquest debat. I en aquest debat, si allò tenia una característica molt més real, per això també es prohibeix la federació entre comunitats autònomes, no? A la Constitució. L'única vegada que apareix la paraula federalisme, federació, a la Constitució espanyola del 78 és per prohibir-la. Per totes aquelles interpretacions que es fan federalitzants, que és un sistema quasi federal. Doncs mira, l'única vegada que surt és per prohibir-ho. Per tant, per això dic, el que passi al País Valencià, el que passi a Canàries, el que passi a l'Espanya vaciada, tot això és en clau. Llavors, no entrar en aquest debat és quedar en mans del Ortega y Gasset. Tu pots dir, no m'interessa el debat de Catalunya, però llavors quedes en mans del Ortega y Gasset i ja t'espavilaràs. I a veure com et va. Sí? Vull dir, per això estan en clau les confluències, les convergències, des de posicions diverses dels diferents projectes estatals, en tots els temes, en termes de sobiranies econòmiques, socials, en termes de justícia social, en temes territorials, en temes plurinacionals. Aquí és molt clau, això. Perquè si no, quedes molt despullat. És que passa el mateix fins i tot en el cas Padasí. Podemos, sense la plurinacionalitat, també perd una força brutal. És a dir, és més, ara diré més, el PSOE, sense la plurinacionalitat, no governa. Altra cosa és que el PSOE estigui en disposició d'acceptar la plurinacionalitat, que crec que no. Però un dia s'ha de plantejar i dir, però és que tu, si vols governar, ho has d'acceptar. És a dir, per tant, aquests elements són superclaus. I llavors, tu pots optar per dir, no tractem aquests temes en profunditat, però llavors hi haurà un dia que perdràs, molt evidentment, perquè construeixes majories molt mecàniques, o ho tractes i llavors pots construir uns projectes de futur. I l'estat espanyol té problemes si no té projecte de futur. Per seguir amb el llibre, crec que per acabar ja amb el llibre, dius que quan el rei fa el discurs del 3 d'octubre parla en nom de l'Estat. La pregunta és, què entens tu per Estat? És una molt bona pregunta. Perquè aquí hi ha la tesi del Deep State, l'estat profund. Jo crec que la tesi és bona per pensar coses, però no estic massa segur. Perquè jo crec que l'estat és una realitat. O sigui, l'estat, en realitat, és un dels productes més clars de cosificació i alienació humana que hi ha. És a dir, què vull dir amb això? Quan Carlos Resmes parla de l'alma de l'Estado, quan hi ha la sentència contra que el llibre acaba amb això, quan hi ha la sentència contra els dirigents socials i polítics del procés, hi ha una trobada, la inauguració de l'any judicial militar, en el qual Carlos Resmes fa un discurs com a president del Poder Judicial. I ell diu, en aquell moment hi ha les manifestacions a Plaça Urquinaona, i ell diu que hi ha, que s'està atacant l'Estat i que això s'ha d'impedir. I quan diu això parla de l'alma de l'Estat. Doncs Carlos Resmes per mi és un exemple molt clar d'això. És a dir, ell creu que existeix una alma de l'Estat, però aquesta alma de l'Estat que apel·la és ell. O sigui, és ell que la genera. Llavors, què vull dir amb això? Que l'Estat és una realitat polièdrica. A mi m'interessa molt en el llibre assenyalar que necessitem estudis d'aquesta realitat polièdrica de l'Estat, perquè és molt determinant en moltes configuracions polítiques. Per exemple, en el cas del llibre que es parla de la Segona República, en el debat de per què no és federal la Segona República, hi ha un element molt clar, que a més hi ha polítics en aquest moment que el senyalen, que és la presència dels funcionaris de l'Estat, de catedràtics, i més senyalen catedràtics de Madrid, etc., que tenen una influència brutal, i això és veritat. És a dir, per això moltes vegades coses que s'atribueixen als governs són més de l'Estat que del govern. Això és cert, i per tant pots parlar d'aquest estat profund, en aquest sentit, però també és polièdric. És
que l'Estat al final són les persones que formen l'Estat. L'Estat no existeix metafísicament més enllà d'aquestes persones. Per això a vegades també genera contradiccions que són molt interessants d'abordar, perquè si el veus només com un ens únic i no hi ha res a fer, probablement no podràs incidir en les transformacions que es puguin fer. I llavors, per mi, l'Estat són les persones que el formen, que tenen continuïtats històriques i reprodueixen ideològicament. I que, per tant, té una capacitat de configuració molt forta. De la mateixa manera que des d'una concepció centralista és molt difícil llegir la societat catalana, molt difícil, perquè, i això es veu molt clarament el 1 d'octubre, perquè no van trobar les urnes, perquè la forma de funcionament de la societat catalana és molt de societat civil i s'enfronta amb una cultura que és molt d'estat, i en la mesura que és molt d'estat, l'estat té problemes per llegir aquesta xarxa molt més informal, molt més tal, no? Però de la mateixa manera moltes vegades el catalanisme té problemes greus per llegir el que és l'estat, per entendre el que és l'estat, és a dir, es volia construir un estat i s'entenia poc el que era un estat, no? Perquè quan després diuen no, és que nosaltres no sabíem que l'estat reaccionaria així, doncs tampoc no és que fos un secret, no? Que l'estat podia reaccionar així. I per tant l'estat és central per qualsevol procés de transformació. No pot pressuposar que l'estat no és central i les actuacions han d'anar aquí. És molt important saber quins espais ocupes, quins espais no deixes que t'ocupin els altres. Això hi havia un dirigent històric de Comissions Obreres de l'antifranquisme que es deia Cipriano García, que deia que la política, un dirigent obrer, que la política es como la física, o sea, no hay espacios vacíos, o los ocupas o te los ocupen. Llavors, per suposar que hi ha espais que tu pots passar és com molt delirant en política. I doncs, no, la definició clàssica seria però també és important en aquest procés, és aquell organisme social que detenta el monopoli de la violència legítima, que és una bona definició per entendre moltes coses també. També has dit que una de les conseqüències no esperades de l'1 d'octubre va ser la caiguda de Rajoy. Sí. De fet, tot i la pujada de Vox i el gir ultra dels partits conservadors, Pablo Iglesias va dir que estava molt lluny, que les dretes estaven molt lluny de tornar a formar govern en uns quants anys. No? Sí. Estàs d'acord amb aquesta afirmació? Sí, pas que hi ha el perill que pugui passar el contrari. I si passa el contrari, ens en recordarem massa d'aquesta afirmació. Però és evident que la dreta està en un procés clar, és que històricament la dreta a Espanya havia guanyat, perquè a Espanya històricament la dreta guanyava pel següent: la capacitat d'integrar tots els fenòmens de dreta en un sol partit, que era el PP, i fins i tot després d'avenir-les, això és el que fa el procés final d'Aznar. Això és el que Aznar fa un procés molt potent en termes polítics i en termes culturals. És a dir, la fundació de la FAES no és cap broma, hi havia 5 fundacions culturals de la dreta espanyola, 5, hi havia unes que eren més liberals, altres democratacristians, però la dreta és plural. Cada vegada des de l'esquerra no es llegeixi, és bastant plural la dreta. I el que fa Aznar és dissoldre Manu Militari, aquestes 5 fundacions, i crear una sola, perquè ha de crear un discurs unívoc de la dreta. En realitat, anar fent aquesta operació el que està és agrupant tot el que és dreta dintre un sol espai. Això ha desaparegut. A la dreta s'agrupa en 3 espais polítics, com a mínim, 3. Clar, això era el primer factor, la capacitat d'unificar-la tota era el que feia que es pogués guanyar, i després el segon factor era, i això Rajoy ho sabia molt bé i molt millor que perquè Aznar va embogir el segon mandat i es va pensar que era Déu, i Rajoy això no ho ha tingut mai, és a dir, sempre ha sigut molt d'allò. Es pot apreciar més o menys el personatge, però jo crec que sempre ha tingut els peus molt a terra, que era l'anàlisi que feia el Rajoy i els seus, que escolti, les dretes guanyen a Espanya quan aconsegueixen no mobilitzar l'esquerra. És a dir, perquè l'esquerra tendeix molt més a l'abstencionisme, tendeix molt més a ser crític amb els partits d'esquerres, i per tant diu, si no els emprenyo massa, que és el que va fer Aznar al final, a part perquè va perdre aquelles eleccions, perquè clar, és que la guerra, després quan l'atemptat va dir que era ETA, clar, la va fer tan grossa que al final va provocar que votés hasta l'anarquista més emprenyat, saps? Vull dir, llavors aquests 2 elements, no fer emprenyar l'esquerra i unitat, ja no hi són. És a dir, perquè qualsevol visió de la possibilitat de que Vox pugui estar en un govern, en una configuració de govern, provoca mobilització de vot,
i perquè l'esquerra la dreta està desunida. Ara, el passat pot ser pròleg, però no és una veritat eterna. Podria haver-hi fins i tot una desmobilització del vot d'esquerres en una situació que provoqués llavors una cosa que podria ser bastant bèstia, que és veure Abascal de vicepresident d'Espanya, per exemple. Tot i que últimament estan bastant bé, però vull dir que jo crec que sí, que ara mateix la dreta té un problema greu i el té per temps, però compta amb aquestes coses. A l'últim llibre de César Rendueles, titulat Contra la igualdad de oportunidades, Sí. es defensa que si alguna cosa ha pogut deixar la pandèmia ha sigut la convicció de que el paper de l'Estat és central en la societat i en l'economia. Més enllà d'aquesta mena de retorn de l'Estat puga trencar els consensos neoliberals, creus que hi ha lloc no només per revertir les retallades de la crisi de 2008, sinó per una política econòmica expansiva de l'estat del benestar? Hauria de ser així. El que passa és que jo crec que hi ha un tema. Hauria de ser així perquè Rendueles té raó. És a dir, veure neoliberals fins i tot és sagrant. I veure la Ramon Tremosa, que el 2008 pràcticament deia que la gent que les classes populars que s'ofotessin com volguessin, que l'Estat s'havia de reduir, ara explicant com s'ha de salvar, com l'Estat ha d'intervenir en salvar l'economia. O veure la Laura Borràs dient que l'Estat s'ha d'endeutar, per tant això no s'ha de financiar una nova política fiscal, però està dient que l'Estat s'ha d'endeutar. És a dir, veure gent que dius, perdona, la Laura Borràs no hi era, però veure neoliberals que han estat anys explicant que l'Estat s'havia de reduir, que en gran part és la causa directa del bloqueig sanitari que estem vivint ara, sense explicar, pràcticament dir, escolti, vostè havia estat dit que això s'havia de reduir, i ara estem patint per culpa d'això. Ara t'expliquen que no, que intervenció, el Roldán, de Ciutadans també, que s'intervingui tot, i que per tant fot una miqueta de ràbia, sincerament. De ràbia en el sentit, escolti, vostès la seva coherència ideològica on està? I a més és perquè gran part d'aquesta ideologia ens ha portat al col·lapse actual, més enllà de la pròpia pandèmia. El que passa és que aquí jo crec que hi ha aquest és un element que és una miqueta clau, intentaré explicar d'una manera. Quan es va configurar l'estat el que es coneix com l'estat del benestar a Europa, la majoria de governs que hi havia a Europa eren de dretes. Perquè el pacte social de postguerra havia estat una hegemonia en termes del que era el pacte social, que significava, escolti, miri, a canvi de que després de la derrota del feixisme, després de que les dretes a Europa queden absolutament tocades, perquè les dretes europees gairebé totes havien tingut algun tipus de relació amb el feixisme, i un cop es configura el posterior hi ha un problema de configuració política. La resistència havia sigut hegemònicament d'esquerres, hi ha uns moviments obrers molt potents, i llavors aquí hi ha un pacte social, i aquest pacte social és dir, mira, escolti, anem a construir això, no podem tornar als anys 20 i 30, anem a construir un estat que garanteixi drets socials, que hi hagi un salari social que garanteixi drets socials, que a més hi haurà pujades de salaris, però a canvi de no tocar la propietat, de no tocar en essència la propietat, perquè Déu-n'hi-do aquests estats ho que arriben a generar en propietat pública, no? I per tant es basarà molt en la idea d'augments de productivitat, augments de salaris, salari social, configuració de l'Estat, i això provoca que hi hagi unes dretes que són conservadores, evidentment, i que tenen polítiques conservadores, però que hi ha coses que no toquen, i fins i tot polítiques, hi ha coses que són impensables. Eisenhower, republicà de dretes conservador, grava els impostos dels beneficis a cura a la bolsa, em sembla que és un 85%, crec recordar. Clar, per què? Perquè no generaria l'economia de casino, que és el que deia Keynes, no? Per tant, hi ha com una tal, diguem, els principis neoliberals són absolutament marginals a l'acadèmia i a la política. Què vull dir amb això? I paradoxalment, quan comença a haver governs socialistes a Europa, que és bàsicament a partir tenim el cas a França hi ha una mitjana dels 50, però diguem, fins a l'era Mitterrand no és la gran era socialista. El Partit Socialista Italià és a partir del 85 o així, Espanya és el 82, el cas britànic és diferent, el Partit Laborista sí que ha jugat un paper clau a la configuració, un paper molt clau en l'esperit del 45-46, és molt clau, però diguem, hi ha hagut governs conservadors i en canvi no hi ha hagut polítiques neoliberals. I paradoxalment
Blair, tots els governs de Felipe González, sobretot als anys 90, Mitterrand, quan fracassa el govern unitari amb el Partit Comunista francès, molts d'ells aplicaran el que es coneixerà com el socialliberalisme, que és una miqueta neoliberalisme con rostro humano, sí? Què vull dir amb això? Que hi ha una configuració que té a veure amb les configuracions de pactes socials de fons. Les hegemonies no són només discurs cultural, o sigui, són aliances de classes. Són aliances de classes i pactes socials, perquè moltes vegades quan es parla d'hegemonia sembla que l'únic que hem de fer és fer discurs cultural. I dius, compte, això és com el Trump, no? Que tothom ho analitza en termes de... El Trump expressa una aliança de subjectes. O sigui, quan diuen, no, el Trump... Veig tots opinadors que diuen la sorpresa és que Trump no era un fenomen passatger. No, clar que no era un fenomen passatger. O sigui, Trump, en tot cas, és la síntesi, la configuració d'una àmplia aliança de coses que van des del Tea Party fins a situacions socials de la sobirania blanca, que poden ser fins i tot contradictòries entre ells, però que es aconsegueixen aliar un fenomen, no? Vull dir, això, i les hegemonies es construeixen així. O sigui, les hegemonies no són pur discurs, no és pura tal. Bé, l'hegemonia neoliberal a partir dels 80 es va construir amb uns altres tipus d'aliances de classes i amb uns altres principis. Què vull dir amb això? Que sí que hauria de jugar els governs i l'Estat hauria de poder ser molt proactiu en generar noves polítiques fiscals, en noves polítiques públiques que anessin molt més enllà, no només de la protecció social, que és central, sinó la transformació econòmica i la reversió de tot el que hem viscut, però això necessita també la configuració de processos de fenòmens socials i subjectes socials. Per tant, que hi ha una part de la batalla d'ara que no és per alternatives de govern. No és ara governen les esquerres poden fer aquestes polítiques i governen les dretes fan aquestes polítiques, perquè a vegades governen les dretes i les esquerres i tampoc no poden canviar tant les polítiques, sinó que és més partisana. O sigui, estem gairebé més en la fase dels anys 40, de la Segona Guerra Mundial. O sigui, és més partisana en la configuració de noves realitats i noves aliances. Per tant, estic d'acord. A més, crec que s'ha de ser molt proactiu en aquests moments en discursos molt de dir, escolti, això s'ha de canviar radicalment i és un bon escenari en aquest sentit. Tràgic escenari, però és un bon escenari. Però hi ha temes que són processos més profunds que s'han de produir també. Anem a fer ara... M'enrotllo molt, No, Perdona. anem a fer ara 2 preguntes un poc més de teoria política, però que també treballes en el llibre Aterrando casos històrics. Hi ha gent que diu que la sobirania és indivisible, Sí. fins al punt que hi ha algunes corrents suposadament federalistes que ho reivindiquen així, no? A què creus que es deu que aquesta concepció hagi sigut majoritària? Bueno, perquè és una concepció que prohibeix molt de les monarquies absolutes europees, no? I dels processos revolucionaris front a aquestes monarquies absolutes, en el cas europeu. Bodino, tots aquests elements que tenen a veure, Bodino té clarament a veure amb la configuració de les monarquies, i després hi ha una afirmació de la necessitat de la sobirania única, perquè Europa està en un procés molt... És a dir, els territoris estaven dividits segons principis dinàstics, és a dir, si un rei o una reina es casaven, podien dividir un territori. Per tant, l'afirmació de la sobirania nacional com indivisible en realitat no era un principi, diguem, pensat per mantenir unit pobles, sinó que era un principi més pensat en evitar que les monarquies exercissin la seva sobirania de dividir pobles, no? Vull dir que a vegades, però després això es diu una història. Però clar, la configuració dels estats és evident que els estats tendeixen a intentar mantenir la seva integritat territorial i per tant això s'ha fet molt fort, perquè és molt sorprenent. És a dir, quan s'apel·la a la sobirania única i indivisible com un principi democràtic, dius, quan passes a les reals això no és democràtic, això no té res a veure amb la democràcia. Bodino no és que no té res a veure. El principi de la sobirania única inalterable i indivisible no té res a veure amb els processos democràtics. Hi havia conceptes alternatius de sobirania, això és evident, no? Tucius, etc. Tot això que genera i aplicacions alternatives de sobirania. En el cas dels Estats Units és molt evident una aplicació alternativa de sobirania. En el cas del federalisme, que en principi neix el federalisme neix, per exemple, d'aquestes altres teories alternatives de la sobirania, i això és absolutament evident. O sigui, el naixement del federalisme ve d'aquí, ve de tots els papers federalistes dels Estats Units, tot el desenvolupament d'això, però és que a més la recepció d'aquí també és la mateixa, és a dir, la construcció de Pi i Margall, tota la construcció dels federalistes republicans espanyols és clarament aquesta, és la sobirania de cada un dels ens federats, no la sobirania de la federació. Dintre del pensament federal, això, o una part important del pensament federal, això es va transformar en el segle XX ja,
Però jo diria que més que la reclamació d'aquesta part del pensament federal, més que la reclamació de la indivisibilitat de la sobirania, s'ha treballat molt més en la idea que la sobirania no existeix. És a dir, que la sobirania és un concepte metafísic i que, per tant, com que no existeix la sobirania, l'únic que s'ha de parlar és de la distribució de funcions. I que un sistema en el qual totes les funcions estiguin molt ben distribuïdes, els sistemes de competències molt ben distribuïts i tot molt normativitzat, clar, això ve de Kelsen i és normal que vingui d'un pensament jurídic que pensa que la realitat pot adaptar-se normativament a la realitat jurídica, i això passa poques vegades a la història, però clar, és curiós. Aquests que defensen això, que diuen que el concepte de sobirania és una il·lusió, viuen en una de les màximes il·lusions, que és pensar que la realitat pot viure en un ens normatiu sense que es produeixi res, un gran mecano que un cop construït no hi ha problemes, i per tant, quan no hi ha problemes no fa falta la sobirania, perquè tothom sap, segons la norma, com ha d'actuar. Ja, però el problema d'això és sempre, i qui genera la norma? Quin és l'ens sobirà que genera la norma? Perquè fins i tot la reforma de la norma, per ells, està normativitzada. I com que la reforma de la norma està normativitzada, la sobirania no és necessària. Ja, però primer tens un problema, és l'origen de la norma, que és la legitimitat d'això. Aquesta no està normativitzada, perquè des de la prehistòria no existeixen normes. Bueno, sí que existeixen, però no aquesta. La Constitució del 78 no existia a la prehistòria. Per tant, com va començar això? I llavors es construeixen aquests constructes, la transició de la llei, i vas construir coses molt rares, i després que els sistemes normatius són històrics. Els sistemes normatius, per molt que es vulguin eterns, clar, el Kelsen, que és un magnífic jurista, acaba construint tot un constructe brutal i molt ben fet, però és un constructe supermetafísic. Quan es reivindica com és l'eliminació de la metafísica de la sobirania. No, és molt metafísic el que estàs construint, però al final acaba dient, bueno, quin és l'origen, quina és la norma, quin és l'últim rang al que pots apel·lar a la norma interna. Llavors acaba convertint el sistema jurídic internacional com el rang últim de generador, però clar, el sistema jurídic internacional és al revés, s'ha generat després, és igual, té un punt divertit, però ells el que fan és fer desaparèixer el concepte de sobirania. Però clar, aquí però és que la sobirania apareix, i a més en èpoques històriques. Jo puc entendre aquest pensament quan tu tens sistemes molt estables. Si tu tens sistemes molt estables i pots dir, escolta, això acabarà això. Però en èpoques històriques com l'actual, acaba sent el que vol ser un discurs que intenta deslegitimar o desvelar una metafísica, que és la sobirania, acaba sent un discurs legitimador d'una part en un debat de transformació social. O sigui, acabes dient, no, és que com que tots els altres tenim una dissonància cognitiva, es fa servir molt aquest concepte, no, és que hi ha una dissonància cognitiva. Bueno, no, hi ha la realitat que és complicada. No és que la gent estigui boja. I perquè no entenen que no existeix la sobirania i que la norma no sé què. Clar, la sobirania existeix. L'estat autonòmic va quedar molt clar. Qui va aplicar el 155? No era veritat que era un sistema competent. No. Hi ha algú que té capacitat de generar l'excepcionalitat. Qui té capacitat de generar l'excepcionalitat, a vegades és el poble, a vegades és el poder, a vegades aquest qui té capacitat de generar l'excepcionalitat, que és l'espai de la fi de la normativitat i la imposició del poder, és qui té la sobirania. Vull dir que el concepte pot ser molt abstracte, però al final és molt concret. És qui té la sobirania. Per això, és a dir, quan tu mires el decret de 1707 d'eliminació dels drets històrics de les institucions i dels furs del País Valencià, aquest cap, Felip VI ho explica, Felip V ho explica molt bé, Felip V ho explica molt bé, de mi soberania. Mi soberania us elimino totes les institucions. Bueno, això és sobirania. La sobirania no té per què ser democràtica, però existeix. Que comentaves de que el Kelsen és molt graciós perquè és profundament antidemocràtic, perquè la norma se legitima a si mateixa, o sigui, la Constitució se legitima a si mateixa i no falta que el poble sigui qui la legitima. Sí. Però en canvi aquesta és una idea que en el pensament d'esquerres Kelsen és un pensador molt interessant, però és un pensador que influeix molt en la Constitució austríaca, menys en l'Alemanya del que suposa, però influeix molt i que és adoptat pel pensament socialdemòcrata com a propi, però era una persona que no era gens revolucionari, evidentment no era gens revolucionari, era absolutament anticomunista, però sí, però tens raó, és a dir, acaba generant una il·lusió
que a més només funciona el sistema, que a més, per més dintre això, només funciona els sistemes europeus, perquè la tradició jurídica anglosaxona. Això no té res, és un altre color. Ja ho has anomenat, que la qüestió de les sobiranies ha tornat, no?, a escena. Com es conjuga la tensió entre la necessitat de dividir la sobirania a la interna i la necessitat d'un estat fort per fer front als poders transnacionals i de les corporacions? Això és un debat molt interessant, perquè hi ha gent, per exemple, jo soc a l'espai sobiranies, fins i tot això també hi he estat en un moment amb alguns companys és a dir, la gent d'escolta, ara el que necessitem és un estat fort, precisament per la construcció, per poder generar, és a dir, per poder fer front als processos de globalització, etc, i per afirmar la sobirania popular. Jo crec que aquí hi ha d'haver elements de sí, però d'altra manera també acaba sent un estat molt dèbil, perquè és una presó de pobles, és difícil que acabi confront. Jo aquí, a mi m'agrada molt Madison, que no acaba de ser, no és Hamilton, o sigui, no és el pensament federal de Hamilton, que és un pensament que s'està reivindicant molt en el cas de la Unió Europea, no? Madison fa molt de pont entre aquesta idea de sobiranies plenes i compartides, no? Aquesta idea de dir, escolta, només a partir de la construcció d'instruments comuns que siguin compartits perquè es poden construir a partir de sobiranies pròpies, perquè aquests instruments podran ser més forts. Tot i que això jo sé que és un debat, molt important. Madison planteja, per exemple, jo vinc d'una tradició, diguem, que té a veure amb el republicanisme federal català, clarament, no? Que és una tradició molt de les petites unitats, ja no la sobirania de Catalunya, la sobirania dels municipis, no? I és una tradició, perquè més enllà de formular-se teòricament, és molt la idea, per exemple, del municipalisme com a espai de llibertat, que el poble controla molt més democràticament. Madison planteja un dubte raonable sobre això, no? I ja dic, Madison no és Hamilton, no? O sigui, Madison està defensant molt, per això és més molt amic de Thomas Jefferson, vull dir que no és federalisme coercitiu, per dir-ho així. Però Madison diu la suma de les minories és a dir, si tu dones tot el poder, i aquí Pi Margall també tenia alguna idea interessant sobre això, si tu dones tot el poder, tot l'exercici complet amb una realitat reduïda, pots estar generant opressió a minories. En canvi, si aquest espai que té sobirania té una sobirania compartida amb un ens més gran, aquestes minories són minories en diferents estats, però que juntes formen una coalició prou àmplia com per evitar l'opressió. Les bruixes, els casos de les bruixes de Harlem, no? Coses d'aquest tipus, no? Aquest és un tema molt complicat, perquè te llegeix i dius, hòstia, té raó. Almenys a mi la sensació és compte, que una miqueta de raó pot tenir, però alhora estats molt forts poden ser molt dictatorials i molt opressors. Per tant, aquí hi ha un joc molt complex que ha de ser molt discutit democràticament en aquest sentit. Per exemple, Pi Margall, que és un immens defensor de la idea de la sobirania que parteix des de baix, de tal, l'estat català, l'estat tal, el municipi, tot això, hi ha una àrea que és la dels drets socials que en alguns moments sembla que no ho vegi tan clar. Aquí hi ha d'haver uns drets que siguin regulats per tothom igual. I després ja parlem és un tema no és fàcil, jo vinc d'aquesta tradició, però entenc que és problemàtic, que no és tan fàcil com tot el que sigui tal ja és hiperdemocràtic i el que sigui gran no és democràtic. Per això cada cop m'agrada més, és fort, cada cop m'agrada més Madison. Diuen que era l'intel·ligent. Sí. Que era l'intel·ligent. Sí, aquest tio. Cuidava que dueren Aristòtil, no? Passem ara a un bloc més de debat historiogràfic, si vols dir-li així. José Luis Villacañas deia a un article publicat fa uns anys a la Circular que en Espanya no hi ha hagut una tradició republicana contínua i forta perquè aquesta va ser derrotada amb els comuneros de 1520. A més argumenta que totes les revoltes municipalistes, comuneros, germanies, revuelta i mandinya, no es van federar per fer front al poder reial com va passar a Suïssa i Holanda, perquè a Espanya no hi havia hagut reforma luterana.
De la lectura del teu llibre és obvi que es pot extreure que sí que hi ha hagut una tradició republicana i forta a Espanya. Com s'encara aquest debat? Bé, jo diria, entenc que vol dir ella. També podries agafar altres exemples històrics. Per exemple, a Espanya hi ha dos grans actors contra la construcció del capitalisme de l'estat liberal del segle XIX, que són el carlisme i el republicanisme, però el que passa és que aquests dos actors lluiten entre ells. I en canvi a Rússia, gràcies al populisme, el Narodniki, i a la tradició després del Partit Socialista Social Revolucionari Rus, que són els hereus del Narodniki, i és el Partit Socialista camperol més gran d'Europa i que acaba amb aliança amb els bolxevics, es produeix una aliança de classes diferent que aconsegueix produir una revolució victoriosa. És a dir, que tu pots buscar curtcircuits a la història, és a dir, si els comuneus s'haguessin fadat amb les armes, si els carlistes i els seus carlistes no haguessin tingut un moviment propi d'intel·lectuals com va ser els Narodniki, que haguessin produït un tipus de projecte que tenia a veure amb la superació del capitalisme en un sentit socialista i no només amb la reacció cap a l'antic règim, i això ho hagués pogut convergir en un moviment obrer popular doncs clar, la potència, clar, el drama de la Primera República al final aquí és que tu pots dir no, tu agafes l'arc mediterrani, Catalunya, País Valencià, Andalusia, i hòstia, aquí pots muntar estats i pots muntar el que vulguis, després te'n a Navarra i explica'ls, saps? Doncs va ser que no, és a dir, clar, el drama de Pi Margall és que ell no ho veia des de Cartagena, ell veia també què passava al País Basc i Navarra, i dius, bueno, això no és, tenim una situació de desequilibri que en tot país es produeix, però hi ha països que poden donar configuracions que aquest desequilibri acaba generant aliances que permeten superar els problemes, no? Vull dir que Vilacaya és clarament raó. Ara, per mi el republicanisme és evident que si hi ha hagut alguna alternativa els últims 200 anys, les grans alternatives han sigut republicanes. Això sembla que és veritat que han durat poc, però que han sigut republicanes evidents. La Primera República i la Segona República és clarament el republicanisme. Per tant, jo crec que sí que hi ha una tradició molt forta en aquest país de republicanisme. Derrotada, sí, això és cert. Derrotada, d'episodis històrics derrotada. La història no mai s'acaba, per tant, espero que no s'acabi, però vull dir que jo crec que sí que hi ha una tradició republicana i a més diria més, hi ha hagut una visió, no parlo de Vilacanyes perquè Vilacanyes té textos magnífics, però hi ha hagut una certa tradició de la visió intel·lectual construïda des del marxisme dels anys 60 que ha tendit a no veure aquesta realitat i a construir-se molt sobre tradicions de fora. Per què? Perquè és un tipus de línia de pensament que no enquadrava bé, o de tradició que no enquadrava bé en els esquemes rebuts als 60, que tampoc no estic... també era normal, perquè probablement als 60 era més fàcil llegir a Marquís que buscar un llibre de Pi Margall, vull dir que també ho entenc, però que hi ha hagut aquesta tradició és molt evident, és a dir, una falta moltes vegades de reivindicació de la tradició pròpia i de la construcció que és la nostra pròpia tradició, que dius, aviam, no és que calgui reivindicar-la perquè és la nostra pròpia tradició i llavors com que és nostra és millor que les altres, no és així, és perquè potser aquests s'han enfrontat a problemes que s'assemblen als que ens enfrontem nosaltres, potser és per això, no? Jo no dic és més important llegir Pi Margall que Marx, no, ara per entendre el que passa aquí Pi Margall et serveix també. Marx també, però Pi Margall també et serveix perquè com que vivim al mateix territori hi ha una continuïtat, doncs tot això ho dic. El que deies dels 60, però també és veritat que és a finals dels 60, a principi dels 70, quan te fan tots els estudis de Pi Margall se comença a rescatar, sí, la tesi del Xudolar, crec que és a principis dels 70, però tots els estudis acaben encapsulant-lo en la qüestió petit burguesa, tot i que el rescaten. Sí, perquè ho fan des de l'òptica, això ho fa molt Sobretura, per exemple, fa molt l'òptica esquemàtica de dir, bueno, els moviments funcionen per fases i llavors hi ha les fases, si no hi ha sindicat de masses obrer industrial, és que no hi havia, no existia la gran indústria bilbaïna, encara no podia haver-hi, però clar, és que això, aquests jocs són molt bèsties. Per exemple, quan parlem, moltes vegades analitzem la realitat de l'existència d'una classe obrera i d'una consciència de classe basant-nos en la idea de Marx, no trobem aquesta classe obrera o aquesta consciència de classe i plorem i ens lamentem i generem una melancolia sobre la inexistència de tot això perquè estem buscant una imatge que és nostra de la classe obrera, que és la del segle XX, de classe obrera industrial, de grans indústries del metall, masculina, etc. I no ens donem compte que Marx aquesta classe obrera no la va conèixer. Marx quan estava parlant d'aquesta classe obrera estava parlant d'una altra classe obrera que a mitjans del XIX, perquè aquesta classe obrera és filla de la segona revolució industrial i Marx quan va escriure sobre aquestes coses encara estaven entre la primera i la segona, no hi havia hagut temps. Per tant, la construcció de les categories d'anàlisi i de pensament
les fem molt sobre el nostre present. I llavors sobre el nostre present intentem projectar cap al passat, i llavors clar, en el cas del republicanisme és molt evident. El republicanisme és un moviment petit burgès, i per tant, com a molt la seva tasca era la revolució democràtica burgesa, no era res dels drets socials. Quan llegeix els programes de Pi Margall, dius, perdoni, no m'està parlant. Per exemple, quan els primers republicans són els primers que munten els primers sindicats, és que tampoc no estan a l'any 40, el 1840, és que era un sindicat que és molt modern. En el cas català, bueno, és perquè vostè té un esquema marxista que no és ni el de Marx, m'està aplicant aquí unes categories que no funciona res, i no funciona res, és veritat, sí, tens raó. I el tema de la classe és brutal, o sigui, el lament constant per la inexistència de la classe, i llavors s'acaba convertint en un fenomen que era el de la identitat, el de la consciència de classe i identitat de classe, és a dir, per criticar les polítiques identitàries acabes crucificant la idea de classe obrera, generant una identitat de classe obrera, quan la classe era un espai que no era una identitat. O sigui, la classe era una relació social que podia generar i conviure amb diverses identitats. Hi ha un llibre de Celine Todd, Pueblo, que és la història de la classe obrera britànica, que és magnífic en aquest sentit. De la britànica, més que està bé, perquè és com l'originària, no? La classe obrera britànica industrial. Dius, bueno, això és un crisol brutal, i la grandesa de la consciència de classe i del conflicte de classes és que aquest crisol brutal podia generar-se en formes d'acció de classe concretes, no? I aquí hi ha un... Perdó. No, que és això, que moltes vegades quan s'apel·la a l'atac a la política, és veritat que vivim una època molt de polítiques identitàries, quan s'apel·la a aquest atac a les polítiques identitàries no t'adones que ho estàs fent des de la reclamació d'una identitat, i per tant també la crucificació d'una cosa que no era una identitat, que era una altra cosa. I llavors a partir d'aquesta imatge estàs buscant, dius, no hi ha conflicte de classes, no hi ha consciència de classes, et lamentes, però en realitat ho estàs fent a partir d'una imatge que tu tens, que és de com hauria de ser aquesta classe i aquesta consciència. Igual sí que hi ha conflicte de classes, el que passa és que s'expressa de formes molt diferents a les que tu veus. Per això, per exemple, ara mateix llegir a Thompson o E.P. Thompson pot ser més interessant per entendre el conflicte de classes actual en moltes coses que llegir autors que et parlen de la classe obrera industrial, perquè Thompson s'estava enfrontant a aquell text magnífic que era Lucha de classes sin classes, no? Perdó, anem per un altre. Clar, és que ahir ja va parlar, Aquí hauria de va. Bernard Chiles argumenta que dins la tradició republicana els plantejaments federals no eren majoritaris, i que Pi Margall té la famosa frase de que una república centralista no és una altra cosa que una monarquia amb gorra frígia, no? Quina forma concreta ha de prendre el federalisme avui en dia? Com ho diu? Què li diu a Bernard Chiles? Què diu la primera frase? És que no sé si diu exactament això. Diu que Pi Margall... Sí, diu Pi Margall és Pi Margall, i els federals són els federals a Espanya, no? I que la posició de Pi no era la majoritària de la tradició republicana a Espanya. I per què diu això? Es pot desenvolupar, això? És que no ho sé. L'entrevista la vas fer tu. L'entrevista la vas fer jo, però... A veure... És igual. No ho recordo, joder. Però quan fas la pregunta... Però igual, a veure, si separes la postura de Pi com de la figura de Pi, sinó la postura federalista de Pi, després de, diguem, la restauració i Segona República... Això és veritat, això té raó, Ferran Chiles, això té raó. És a dir, que hi ha una mutació d'una part del republicanisme a finals del segle XIX, i hi ha una mutació d'una part del pensament d'esquerres. Jo crec que hi ha dues mutacions claus aquí per entendre què passa des del segle XIX al segle XX. Una és el PSOE. El PSOE s'alimenta de dues tradicions. Una és la gazdista de la Segona Internacional, que és la pitjor versió del marxisme de la Segona Internacional, no ho dic per criticar el PSOE, però és el més mecanicista, el més no sé què, que confon jacobinisme directament amb llegat napoleònic, i que confon, a més, el més mecanicista, i és el que és la gran influència matriu ideològica és aquesta, del socialisme francès, que era, diguem, no de Jean Jaurès, no de Jean Jaurès, sinó d'aquesta. I després hi ha una tradició que és la krausista, que aquesta té un impacte molt fort en molts dirigents que formaran el PSOE, principalment els dirigents més intel·lectuals, i l'altre, que és el krausisme, també és un fenomen a estudiar, perquè és un pensador, diguem, menor a Alemanya,
que es converteix en major aquí. És a dir, podríem haver agafat a Hegel per quan agafar perquè era molt útil, jo crec, aquí, perquè barrejava catolicisme, cristianisme, no sé què, tota una sèrie d'elements. Però i el krausisme té un impacte molt fort en la configuració del pensament republicà, també. I aquí s'entenen... Però això no vol dir que desaparegui. Quan tu veus a Azaña el discurs que fa sobre l'Estatut, jo crec que allò és Pi Margall i República Nacional Federal, tot i que Azaña no és aquest tipus de República Nacional Federal, no? Per tant, jo crec que hi ha diverses tradicions que van convivint allà, tot i que l'hegemònica abans havia sigut la de Pi Margall, per mi havia sigut l'hegemònica. Però la pregunta quina era? Quina forma concreta creus que ha de prendre el federalisme avui? Sí, tot el que és la tradició del pensament federal i la pràctica política federal jo crec que t'ajuda molt, et serveix molt per pensar és que clar, depèn de cada lloc, les configuracions polítiques aquí. A mi em va passar, al llibre em va passar una miqueta el que li passa, sense comparar-me, però el que li passa al llibre de Valentí Almirall, el catalanisme, que és, diguem, el gran llibre iniciàtic del catalanisme polític, és un llibre molt sorprenent quan el llegeixes. La primera part és molt sorprenent perquè és un intent de construcció d'etnotips, i no ho diu així, però són etnotips, és a dir, quin és el caràcter del poble espanyol, quin és el caràcter del poble català, és una cosa com molt divertida, però la segona part del llibre és brutal perquè és un exercici increïble de coneixement de sistemes federals comparats. O sigui, Valentí Almirall té un coneixement brutal de Suïssa, dels Estats Units, i et dones compte que ell veu claríssimament de la cultura federal d'una forma jo diria que és un dels grans pensadors federalistes, no passat a la història com això, però és un dels grans, els dos grans pensadors federalistes són Pi Margall i Valentí Almirall del 19. I quan acaba el llibre és un punt dramàtic, quan acaba el llibre les últimes pàgines, igual són 3 pàgines, diu, bueno, llavors la solució és federal. Diu, és un veig massa complicat, crec que haurà de ser confederal. Llavors, hòstia, tu portes 200 planes explicant-me això. I després va ser que esto és complicat. Jo per això crec que si hi ha alguna d'ells ha de tenir molts elements sobretot perquè el federalisme ha quedat per mi molt atrapat, per altres no, per altres s'ha alliberat, no sé, però per mi molt atrapat en el federalisme, el que per mi és federalisme coercitiu, encara que se li digui federalisme cooperatiu, ha quedat molt atrapat en tradicions com això del Kelsen, que no tenen a veure amb el federalisme originari, i per tant s'haurà de recuperar. Sí, jo crec que hi ha elements de solució que passen pel federalisme, però hi ha elements que passen per la confederalitat en la mesura que el federalisme ha quedat atrapat en això. Per tant, per mi les solucions són finals, no hi ha mai final, però les solucions, per això també la idea aquesta de sobiranies compartides, tot això, perquè crec que s'ha de posar molt darrere en el tema de la sobirania, perquè si no et pot semblar que quan utilitzes els mateixos noms estàs parlant de la mateixa cosa i en realitat estàs parlant de coses radicalment diferents utilitzant els mateixos noms. És a dir, tu pots trobar gent que es reivindica federal i dius, perdó, però és que això no té res a veure, vull dir que hi ha un debat complicat. Me disculpeu, però m'ha eixit una pregunta i la vaig a fer. La pregunta és perquè en l'anarquisme tu pots trobar clarament des de l'origen fins als anys 30 la vinculació que té amb les referències a Pi o la vinculació a la tradició federal. Però ja ho has anomenat, l'especificitat del Partit Socialista a Espanya. Com se vincula el... Partit Socialista d'Espanya, segueix i després dic una cosa. Vale. Com se vincula el PSOE amb la tradició republicana democràtica en Espanya? És que és complicat, perquè a més anava a dir, el PSOE no és... Bueno, sí que acaba reivindicant en alguns moments el federalisme i es defineix com a federalista i fins i tot sembla que és el Congrés del 16, si no recordo malament, defineix la solució a Espanya per una confederació de les nacions hispàniques o alguna cosa així, que recupera el 64, em sembla el 64, en el Congrés del 64, torna a dir, no és ni federal, parla d'un model confederal del PSOE, vull dir que té moments i tot això no és omnívoc. Però anava a dir, el PSOE que no respon a aquesta tradició, que ve d'aquesta tradició de Guesde, que ve d'aquesta tradició té presència a Madrid i a Astúries una miqueta i a Bilbao. O sigui, el PSOE durant gran part d'un període molt important de la seva història, per exemple, no té presència a Catalunya. Que dius, un partit que reclama socialista, o sigui, es reclama com el primer partit de proletariat que existeix a Espanya, no aconsegueix arrelar Catalunya, de fet no aconsegueix fins a la transició, qual és el principal espai de proletariat industrial de tota Espanya. I no és pel tema nacional directament, perquè diguem, el proletariat en aquests moments està apostant, per exemple, pel republicanisme radical, està apostant per coses que no són del catalanisme moltes vegades. Per tant, s'ha d'explicar, jo crec que té un problema d'inserció
les pròpies tradicions, no? Més enllà del tema nacional i tot. Ara, la relació del PSOE amb el republicanisme és una relació complexa. És molt complexa. Per això, perquè no... És a dir, jo crec que no ha fet el republicanisme una matriu ideològica seva. Això també hi ha altres partits, però això té a veure molt a vegades amb la lectura de la tradició marxista, no? I això aquí l'Antoni Domènech, vull dir que aquí hi ha tot un intent de dir, escolta, el republicanisme és la nostra casa, no és una cosa aliena. I aquesta idea del republicanisme és burgès, totes aquestes idees, jo crec que això ha afectat a molts sectors ideològics, però el cas del PSOE és fort. I llavors, durant els anys 80 es va configurar una realitat que és que el PSOE era el partit dominant. El PSOE ha sigut el partit dominant, però dominant de veritat, no dominant com ara. No dominant, ara governa, sí, però és que tenia majories absolutíssimes. És a dir, durant molts i molts i molts anys, i era el partit estabilitzador del sistema. És a dir, en cert sentit es pot considerar que el PSOE ha sigut durant dècades un partit molt més monàrquic que la dreta espanyola. Clar, si ho compares amb l'ABC, no. Però la dreta espanyola té sectors monàrquics i sectors que no ho són. I el PSOE ha sigut molt juancarlista, com vulguis, però per tant la tradició del PSOE amb el tema republicà és una tradició complexa. Bueno, ja mateix no crec, la seva joventut sí, que estan reivindicant la república o en poden, i fins i tot intenten aprovar els congressos sempre tal, però i és veritat, és complexa. Per exemple, amb el que ha passat amb Felip VI, hi ha hagut dirigents valencians, per exemple, del Partit Socialista de València, que han dit, escolti, jo hasta aquí, no? O sigui, hasta aquí aguantar aquesta monarquia amb tots aquests casos de corrupció, però és complexa, sí. També és bastant clau, el que faci el PSOE amb el tema de la república, a mi no és un tema molt de dir. A més és curiós perquè Puig apoyava Susana Díaz, però a la vegada se li diu que és com la branca federal del Partit Socialista, que és un poc estrany. És que el discurs que està fent en aquests moments Puig és molt bèstia. O sigui, en termes de, per exemple, el tema de Madrid, no sé com li va dir, però li va dir, no sé, una frase brutal. Va dir, hòstia, això ho diu algú d'aquí i li salten a sobre, però... És a dir, o sigui, aquí hi ha, clar, al final també els espais també importen, no? La Francina Armengol, el Ximo Puig, estan jugant un paper una miqueta diferent, o bastant diferent que altres socialistes en aquest sentit, sí. Algunes veus a la resta d'Espanya, quan es discuteix sobre les possibilitats del republicanisme, argumenten que és complicat que es materialitzi un projecte republicà hegemònic si no sorgeix un republicanisme de dretes. Creus que té sentit aquesta argumentació? L'arribada de la Segona República va sortir un republicanisme de dretes, però cap al final. És a dir, quan hi havia descomposició del sistema. És a dir, primer perquè molts venien de partits dinàstics. És a dir, molts dels que van ser els republicans de dretes de la Segona República venien de partits dinàstics. Que després van configurar les derechas liberales republicanes, van configurar tot això. I què vull dir amb això? Que per mi hi ha diversos elements. Primer, la tradició de la dreta espanyola és específicament monàrquica. Jo crec que una part sí i una part no. Això no vol dir que sigui millor, O sigui, jo crec que Aznar no era especialment monàrquic, estic convençut. I que si li haguessin dit que podia ser president de la República hagués estat encantat, i si li hagués pogut treure Juan Carlos a sobres ho hagués fet encantat. Això vol dir que Aznar com a president de la República seria millor que Juan Carlos? Bueno, això seria una altra discussió, però no hi ha una tradició, o sigui, hi ha una tradició monàrquica potent, però hi ha una tradició que no és gens monàrquica. El falangisme no era monàrquic. Per tant, jo no veig impossible o improbable que es pugui configurar o quallar un republicanisme de dretes. Ara, la pregunta és una altra. Això és molt catalana, aquesta pregunta. És a dir, només es pot assolir la República Catalana si les dretes són catalanes i, per tant, no podem trencar en Convergència, per tant, hem de governar en Convergència, perquè això és absolutament necessari, que ells segueixin governant, perquè si no la dreta no és republicana, i si la dreta no és republicana no tenim República Catalana. No? I llavors, doncs Espanya ho mateix. Bueno, no, miri, això és una història seva, vol dir... Què vull dir amb això? Tampoc no és tan així. La configuració d'un nou sistema polític necessita pactes amplis. Pactes sense qüestió, un pacte ampli. Ara, necessita de configuracions polítiques a banda i banda molt sòlides. A vegades les repúbliques no falta ni que hi hagi cultures republicanes sòlides, ni de dretes ni d'esquerres. A vegades les repúbliques venen perquè venen.
i la saga dels Borbons és una nissaga especialista en generar repúbliques ells mateixos, sense necessitat de gaire ajuda, no? No, és que a vegades pensem en les revolucions i els processos revolucionaris són... El debat ho deia, és a dir, 1917, un mes abans de la Revolució de febrer del 17. Lenin està a Ginebra, a la universitat, amb uns estudiants, dient-los que ell no viurà la revolució, que ells tampoc, que els estudiants tampoc, però que els seus fills sí. Li faltava un mes per convertir-se en un dirigent revolucionari de la història. I Lenin tenia capacitat de pensar estratègicament. No, ningú li pot negar que el tio sabia de què anava la cosa. Però sobretot, per exemple, construïm el mite de la CNT. La CNT com el gran sindicat superpoderós del primer... La CNT va ser un sindicat brutal de 1919 a 1923, brutal. Als anys 30 també tenia molta força, però quan arriba al 36 està amb l'aigua al coll, amb unes decisions internes brutals, perdent militància a mansalva i amb una crisi brutal, absolutament brutal, destrossada per decisions internes, absolutament. Hi ha el cop d'estat i es converteix de nou, o sigui, el cop d'estat que es fa el 18 de juliol es ven que és un cop d'estat contra una revolució que s'està preparant. I és mentida. Tots els revolucionaris estan fets caldo en aquells moments. Però el cop d'estat, el fracàs del cop d'estat acaba generant la revolució, perquè acaba generant un buit de poder que permetrà la revolució. Per tant, per això que aquestes idees de no, necessitem un republicanisme de dretes i com que no hi és, doncs no pot haver república. Clar, com que aquí tenim els convergents, sí que tindrem república, no? Com que a Espanya no hi ha convergents, o sigui, els convergents són necessaris a Catalunya, a Espanya i a tot l'univers, no? Bueno, jo subscriuria molt d'això. Però al cap i a la fi tampoc no tenim república aquí, per tant... Ara això sí, els convergents, o ets convergents, segueixen manant. Això sí que és veritat. Això sí. Sobre... Bueno, hem introduït un debat també historiogràfic que és sobre el procés fort o dèbil de nacionalització d'Espanya, no? Borja de Riquer diu que el procés de nacionalització d'Espanya ha sigut dèbil, hi ha altres autors que no, Bueno, què penses d'aquest debat? L'aportació del Borja va ser fonamental als anys 90 perquè va permetre primer pensar una cosa molt curiosa. Borja quan fa l'aportació del dret de nacionalització està pensant molt en els estudis dels nacionalismes alternatius, perifèrics, subestatals, com se'ls vulgui dir. O sigui, no el nacionalisme espanyol, sinó el català, el gallec, tot això. Paradoxalment, la tesi, tot i que genera una reacció molt virulenta per part de la historiografia espanyola inicialment, és absorbida molt ràpidament per la historiografia espanyola i el que acaba produint és una mansalva d'estudis sobre els processos de nacionalització de la nació espanyola. I en canvi, allò on anava dirigit el Borja, no el van adoptar tan fortament. No? Era una tesi molt interessant, que a més jo crec que estava molt inspirada pels estudis de Weber, de Camperols francesos, no? Als anys 70, de Moses sobre els processos de nacionalització a Alemanya, i era una mirada que feia falta perquè era una mirada que no s'havia produït, que és la mirada no sobre la nació sinó el procés de... Sí, que els estudis centrals no s'han de fer sobre la idea que ja existeix una nació, sinó sobre el procés de nacionalització, que el procés de nacionalització és el que explica la producció de la nació. Per tant, aquesta mirada em sembla molt important. Després, veritat que el Ferran Archilés això ho ha criticat i em sembla que les crítiques de Ferran Archilés són molt pertinents. Em sap greu perquè són molt amics els dos però crec que les crítiques són pertinents en dos sentits, com a mínim. És a dir, no acaba de ser, és veritat que els processos de nacionalització passa una miqueta com la idea de la Revolució Francesa, no? És a dir, durant molt temps es va decidir que no hi havia revolucions burgeses ni estats liberals enlloc. A Espanya semblava que als anys 70 encara estàvem al feudalisme perquè no hi havia hagut una revolució francesa, inclús que la revolució francesa n'hi va haver-hi una. És a dir, s'agafa com a arquetip el que és l'excepció, una excepció molt influent, però és l'excepció, no és l'arquetip dels processos de generació d'estats liberals a Europa. I llavors, clar, quan tu t'agafes els processos de nacionalització a França, sembla que si no existeix, i després, a més, els processos de nacionalització a França després també s'han de qüestionar si realment són tan potents. No? I llavors, aquesta mirada del Ferran, de dir, escolta, compte, i després els processos de nacionalització no s'han de mirar només des de l'Estat, sinó que té que veure amb cultures polítiques, té que veure amb molts elements, a mi em sembla molt pertinent. Tot i que, he dit això, per tant, em sembla molt pertinent la crítica, tot i que és cert que és a dir, que si tu... És a dir,
que tots els estats europeus han generat processos de nacionalització incessants al llarg del temps i que en molts casos, a Itàlia, no es pot parlar de nacionalitzacions més o menys plenes fins després de la Segona Guerra Mundial, que es pressuposen coses del 19 que no passen fins molt més endavant. Tot i que això és veritat, també és cert que el procés de nacionalització espanyol es troba en una realitat que cal explicar, que és que no acaba reeixint en les seves últimes voluntats. És així, és a dir, es generen nacionalismes alternatius i això s'ha d'explicar. I aquí hi ha probablement una incapacitat del nacionalisme espanyol que ha de ser explicada, aquesta incapacitat, i té que veure un nacionalisme espanyol que es basa en l'Estat. I hi ha altres factors, jo estic d'acord que hi ha altres factors. I després s'ha d'explicar els processos de nacionalització forta, perquè és veritat que si durant el 19 es pot parlar de nacionalització dèbil, diguem, tenim 40 anys de franquisme, que de dèbil nada, no? Tot i que el Borges això també ho solucionava, perquè no ja era massa tard. Sí, això, o vas al moment que toca, i també pot tenir una part de raó, és a dir, tu has deixat l'espai, aquest espai s'ha ocupat en alguns camps per un nacionalisme alternatius i per tant ara ja no pots... no sé, és que a més i probablement s'hauria de parlar no només que això hauria de ser un procés bastant dialèctic, és a dir, per mi l'anàlisi és què passa en el cas dels processos de nacionalització espanyols. Per exemple, perquè el Ferran fa una comparació que està molt bé, que és el cas del País Valencià. A València es parlava tant català o més que Catalunya a principis del 20. Hi ha hagut renaixença. Per tant, si totes les explicacions, nacionalisme lingüístic, cultural, les fases de tot això, més o menys, hi són, exacte. Com ho pronuncies? Roc, no? És que no sé com es pronuncia. No, jo tampoc. Jo sempre penso com es pronuncia. És txec, no? Ja, però jo txec no sé com. Sempre penso com pronuncies tu? Roc. Sí, el Max que rock. Jo dic roc. Però l'H llavors la fas desaparèixer. Sí, rock. però jo crec que el tía Ferran, jo no el coneixia. I el Ferran no ho diu així. Si el Ferran ho diu així és que és així. Crec que deia rock. Rock, vale. Crec que sí. Perquè sempre com que és txec, diu, com li has de dir? Perdó, a veure està. El Ferran diu, escolta, doncs tenim aquests elements i a Catalunya apareix el catalanisme i això genera un procés de tal, i en canvi el País Valencià no. Això és molt rellevant. Però al final dius, bueno, escolti, si l'estat espanyol ha fracassat, perquè aquí passa això l'altre, no? Jo crec que el Borges també ho solucionaria, la inserció de les èlits, perquè el Borges estava molt preocupat per la falta d'inserció de les èlits catalanes, que no és irrellevant a l'estat, que té a veure, i llavors dius que Catalunya s'ha ensenyat unes èlits potser més potents que... i això podria lligar amb la idea del fracàs de la burgesia en el cas del País Valencià. Bueno, tot no ho sé. Però en tot cas hi ha un tema que és important, que és, per mi, s'analitza el procés de nacionalització espanyol, la seva incapacitat o capacitat, des de l'Estat o des de la cultura política, però aquí hi ha un altre tema, que és quin és el procés de nacionalització del català. Aquest és molt rellevant, perquè en alguns sentits el procés de nacionalització del català és més complex que l'espanyol, en alguns sentits. Llavors, potser la dialèctica no és fracàs o èxit del procés nacionalitzador espanyol en relació al territori, sinó la dialèctica és hi ha diversos processos de nacionalització en concurs interactuant. I per tant l'anàlisi no pot ser només des de l'èxit o fracàs d'un, sinó dels èxits i fracàs dels altres. Però, tot i així, jo dic, en aquesta resposta, espero que ho posi ple respecte tant al José Enrique com al Ferran Archive, que saben mucho. Pregunta, passem a la roda de reconeixement. Roda de reconeixement, no? Sí. Bueno, te vaig a dir alguns noms en parella, no? I tu dius el que penses d'ells, breument o... En parella, què vols dir? Dos noms? Sí. Va. Emparellats. Breument o com vulguis. Vaig fer-ho breu. Primer és Pi Margall i Valentí Almirall. Jo diria que Pi finalment va tindre més èxit que Valentí, paradoxalment, i que Valentí, que va generar el catalanisme, que va tenir un èxit final, es va sentir com un fracassat, perquè ell mai va pensar que el catalanisme seria hegemonitzat per la dreta com va ser. És a dir que... és que no vull fer-ho molt llarg, però sí, Valentí és fonamental perquè fa un desplaçament de camp cap a Catalunya com a espai d'acció, i per fer aquest desplaçament de camp fa això que deu vosaltres de buscar la dreta, i a la mesura que busca la dreta s'acaba sentint fracassat perquè la dreta s'imposa en el seu projecte polític. I llavors
els que vindran després, els Salomàs, sobretot els companys, tots aquests, en realitat se sentiran més de pit actuant en el camp de Valentí. I és una d'aquestes paradoxes interessants del catalanisme. Gabriel Alomar i Lerroux. Home, ja. Diguem, per afinitat més Gabriel Alomar, però Lerroux em sembla un personatge enormement interessant, i molt mal comprès. Molt mal comprès, i el catalanisme, en la mesura que entén malament Lerroux, s'entén malament a si mateix. Lluís Companys i Francesc Macià. Jo, això sí, Lluís Companys. Tots els respectes per l'Ali i tot això. A més, em sembla injust, perquè sempre Companys se l'agafa com el canó, i en canvi Macià, també Macià va tindre la dissort, però que va morir just els grans mites sempre són gent, o sigui, Che Guevara, Jesucrist i James Dean reuneixen la qualitat conjunta d'haver mort joves. I això permet molt més la construcció del mite, tot i que, clar, la mort del company també va ser una tragèdia brutal. Però, bueno, diguem, sintonitzen molt més amb el que representa Lluís Companys. Federica Montseny i Salvador Seguí. Sí, Federica Montseny em sembla un personatge apassionant, absolutament apassionant, i tot ella, també a l'exili, molt apassionant, però també m'interessa més Salvador Seguí, la vida, l'obra i el tipus de reflexió de Salvador Seguí. Ortega y Gasset i Manuel Azaña. No, Manuel. No, Ortega nunca. No és que sigui molt, no soc azanyista, però si poses aquests dos, el Manuel, pues que m'hauries de posar personatges molt dolents per apostar per Ortega, no podria. Ortega, jo crec que és veritat que Ortega és un dels grans pensadors del segle XX espanyol, amb una influència política enorme al nostre present, absolutament enorme, però jo crec que ha fet molt mal. No tinc cap dubte. Sí. Pensava que anaves a dir cap dels dos. No, diu Azaña. Diga el que diga coses malvades. Andreu Nin i Joaquín Maurín. Jo sempre he sigut més de Maurín, per un tema clau que a mi em passava ja fa molts anys. Llavors vaig començar a llegir molt a l'adolescència, vaig començar a llegir per unes biografies que per mi eren fantàstiques, David Peralba, que són aquestes que tinc aquí, que el Pum, el Bloc. I Maurín, jo crec que Nin és molt més interessant, la relació del Nin amb la literatura catalana. Crec que és molt més interessant que la seva producció ideològica, i la seva vida és veritat que és apassionant, però com a pensador, Maurín és molt... Bueno, que deia el Gerardo l'altre dia, un estil propi. I Nin, tens la sensació que estàs llegint molt, doncs això, les produccions de la Tercera Internacional, que ja les pots llegir amb altres autors i per tant no fa falta. I ja, per últim, Jordi Soletura i Carrillo. Uy, vaya dos. Queda fíjate. No ho sé. No cal que digues qui t'agrada més, si no vols. No, Soletura és un personatge d'una influència enorme, molt més del que fins i tot es vol reconèixer. És veritat que fa una... El tractament de catalanisme i revolució burgesa ha sigut molt injust, això estic d'acord. Ara, ell fa en el debat constituent del 78, el paper que juga jo no hi estic d'acord. Com intenta justificar el paper que juga, sobretot com ho intenta justificar. O sigui, en els seus llibres posteriors, com tracta el dret a l'autodeterminació, em sembla molt instrumental, o sigui, molt instrumental, i té a veure amb la justificació d'un posicionament polític que ho vol convertir en principi teòric. I això... I Santiago Carrillo és que és un personatge uau, no ho sé, no. I a mi em va tocar llegir, per dir una cosa positiva, a mi em va tocar llegir tots els seus textos dels anys 60 i 70, els informes dels comitès centrals i tot això, i en l'anàlisi política era brillant, molt brillant, això s'ha de dir, molt brillant. Ara, el paper que jugava, la seva obsessió posterior per, sobretot, per aconseguir que estar en el govern, tot això em sembla que és que no soc carrillista, ni ho he estat mai, i com diguem, i els llibres teòrics que va fer l'eurocomunisme i l'estado tampoc no era com la seva valoració, ara va quedar allà,
no té més valor teòric. Ja estaria.